La CUP creiem de prou importància el succés del tancament del servei d'urgències nocturnes al centre d'atenció primària de la nostra vila i per tant votarem a favor de la moció presentada pel grup municipal socialista. Abans però voldríem manifestar-nos algunes consideracions al respecte perquè les tinguin en compte. La qualitat assistencial que s'ofereix als ciutadans i ciutadanes de Sitges ha patit ja les retallades oficials amb el tancament de l'ambulatori a partir de les 9 del vespre del passat 11 de juliol. El Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya s'ha limitat només a avisar els usuaris del CAP de Sitges a través d'un full on s'hi especifiquen els nous horaris d'atenció al públic, els telèfons dels hospitals de la comarca per ser atesos d'urgència fora d'aquests horaris i han donat un telèfon de mòbil on trucar si no es poden desplaçar als hospitals per motius de salut. La desinformació de fons i d'interès per la ciutadania que queda palesa en aquest avís i la manera d'actuar que se'n desprèn és una mostra més de la manca de voluntat a favor de la participació ciutadana que promou tant el govern de la Generalitat actual com també altres administracions, amb la complicitat de tots els partits polítics que participem, i sarcàsticament ho dic, d'aquesta democràcia que tenim la nostra nació i que demostra amb escreix servir al neocapitalisme. En l'esmentat avís no hi veurem referències a la nova retallada de salari que ha patit el personal sanitari amb aquesta mesura, que en alguns casos ha significat la pèrdua de lloc de treball. Tampoc hi diu els serveis d'urgències hospitalaris de Sant Camil i Sant Antoni Abat hauran incrementat el nombre de visites, fet que comportarà la saturació del servei i l'increment dels temps d'espera per a aquells que tinguin els problemes de salut més lleus, que haguessin hagut de ser atesos en el centre d'atenció continuada del CAP de Sitges. Ni s'indica tampoc en aquest full que els nostres hospitals comarcals també tenen propostes d'acomiadament de personal com una solució a la sortida de la crisi estructural del capitalisme. És normal que no es vegi reflectida en aquest full, és simplement un avís de canvi d'horari, però en el transfons de les retallades sobre aquests canvis hi ha tota aquesta història. La situació és esperpèntica si tenim en compte que darrere del nombre de mòbil donat per les visites domiciliàries només hi ha una metgessa o un metge, un infermer o infermera i un cotxe per atendre tots els avisos des de les botigues de Sitges fins a Cunit, sense incloure Vilanova. Feina que van realitzar amb els equips d'atenció continuada de Sitges, les Roquetes i Cubelles. Tanmateix, la manca de transparència i prioritats en la gestió d'aquests últims anys en matèria de sanitat no és tan sols un mèrit del govern actual de la Generalitat. Les mancances i les injustícies socials venen de més enllà d'aquesta legislatura. Hi ha circumstàncies al nostre país que són resultat de les accions i les inhibicions realitzades per l'anterior govern tripartit, PSC, Iniciativa i Esquerra Republicana, com ara el fet que ens falta personal sanitari i no sanitari al CAP de Sitges, que els metges i les metgesses tenen assignats més pacients que els aconsellables. Fa temps que no es supleix el personal de baixa de vacances o en excedència. Fa anys que no es reforça el personal sanitari per cobrir les necessitats de la població desplaçada al nostre poble durant l'estiu. Es produeix la contractació de 25 hores a personal sanitari que compleix l'horari de 36, a més d'una contractació per dies i d'altres irregularitats laborals que estan patint els treballadors de la sanitat pública. I la situació del nucli de Garraf, on fa un any que no s'ha substituït un metge que està de baixa i es va tancar el consultori per poca rendibilitat. Regidores i regidors, no podem caure en el discurs economicista com el que estem caient dels qui veuen a la sanitat com a qualsevol empresa més dins del sistema capitalista. Els guanys en sanitat no ho són amb salut assolida, no només amb l'assistència sanitària, sinó també amb la promoció de la salut i la prevenció de les malalties en el col·lectiu de la societat. De la mateixa manera que ara a l'estiu i en època d'incendis no passaria pel cap dels responsables disminuir la dotació de bombers segons el major o menor nombre d'incendis soferts a Catalunya, a ningú se'ns ha d'ocórrer disminuir l'atenció continuada del servei prestat per les necessitats d'urgències que contínuament es produeixen entre els que formem la societat, és a dir, les persones a qui hem d'estar al costat i per qui hem de treballar. Per tot, el grup municipal de la CUP ha exposat, creiem interessant instar a que tots els grups municipals de l'Ajuntament treballem el dia a dia de les persones amb la seva participació directa en la presa de decisions, per no anar caient en més arbitrarietats com aquesta del tancament del CAP. Voldríem destacar, però, l'acord número 4, fent ampliable el dret d'informació que s'hi contempla no només als grups municipals, sinó també amb mecanismes a favor de la ciutadania i tots els col·lectius professionals afectats. La CUP voldríem que s'atenguessin les iniciatives d'un diàleg entre tots els agents com són els grups polítics, els sindicats, els col·lectius de professionals i la ciutadania afectada. I també volem destacar l'acord número 5, per tal d'aconseguir pressionar la Generalitat encara més pel restabliment del servei amb una proposta de treball conjunt entre tots els municipis afectats en la nostra SAP, la zona sanitària de l'Alt, Baix Penedès i el Garraf.
amb un manifest de rebuig amb propostes realistes i alternatives d'estalvi. Coneixedors i conscients de les poques competències que tenim, per no dir nul·les, en sanitat als ajuntaments i del poc adient als canvis necessaris, hem exposat com l'esquerra independentista valorem l'excel·lència de la gestió en temps de crisi en contra de tota retallada de drets socials i laborals que considerem bàsics. Des de la CUP estem perplexes perquè continuem veient que el tema l'estan tractant des de dues visions, que és l'economicista i la de circularitat en quant a poders parlem. Vostès estan aquí entrant en una batalla dialectal de si quan uns hi eren, quan els altres no hi eren. Partim del punt que les administracions públiques locals, els ajuntaments, no tenen competències o gairebé tenen nul·les en temes de sanitat. Nosaltres volem tornar-nos a reiterar, si us plau. Fem un front comú, anem plegats per intentar tornar a recuperar aquest servei que és bàsic. És una retallada i això no es pot permetre més. Les polítiques han de ser properes. Les polítiques per ser properes comencen des dels ajuntaments. Per molt poca competència que tinguem i per molt poc que puguem incidir, mirem que des de l'Ajuntament de Sitges, tots plegats, fem més pressió, fem més força al govern de la Generalitat i puguem aconseguir alguna cosa més enllà.